No pressioneu, va. No és part de la teva família, sinó que és la part de tothom. O sigui que queda aquest moment per tu. Desperta a Girona una nena d'ulls tendres vestits del cel més blau. Un 22 de setembre, un àngel caigut del cel. Comença a fer els seus primers passos, ja comença a fer-se gran. Amb els seus 15 quilos de pes, el temps l'anar marcant, el temps l'anar marcant. Vas passar de dormir amb enfant, de somiar a complir tot allò que tu vols que es compleixi. Com allò que vas dir fent de ranger al cap, la promesa que neix a sa feina. You loved without control, with us we made dreams real. And now you know that all has changed. The Samuel, aquella nena d'ulls blaus que veu la vida de molts colors i estima i fa que tots vulguem ser part de la teva vida. Ser part de la teva vida. Desprens energia, tan sols un somriure dels teus fa que em senti bé. Emmarcat amb aquests ulls de vidre que reflexen la llum del meu cel i els obres daurats, els amics, la família al costat i darrere teu un camí on no passen els dies i tot per davant per fer, i tot per davant per fer. I per cert, doncs això que tu sents en aquesta cançó és de part de tothom qui t'envolta, dels qui avui som aquí, els qui tens dins del cor, tots aquells que portem dins nostre. You love without control, with us we made dreams real, and now you know that all has changed. The Samuel, aquella nena, d'ulls blaus que veu la vida de molts colors i estima i fa que tots vulguem ser part de la teva vida. You love without control, with us we made dreams real, and now you know that all has changed. The Samuel, aquella nena, d'ulls blaus que veu la vida de molts colors i estima i fa que tots vulguem ser part de la teva vida. You love without control, with us we made dreams real, and now you know that all has changed. The Samuel, aquella nena, d'ulls blaus que veu la vida de molts colors i estima i fa que tots vulguem ser part de la teva vida. You love without control, with us we made dreams real, and now you know that all has changed. The Samuel, aquella nena, d'ulls blaus que veu la vida de molts colors i estima i fa que tots vulguem ser part de la seva vida. Ser part de la seva vida. Desprens energia, tan sols un somriure dels teus fa que ens sentim bé. Emmarcat amb aquests ulls de vidre que reflexen la llum del meu cel i se'ls hores veuràs els amics, la família al costat i darrere teu un camí on no passen els dies i tot per davant per fer, i tot per davant per fer, i tot per davant per fer per tu. Guapo! Roger! Molt bé, eh? De Marco, Roger, molt maco. Tenia raó quan vas dir a la meva vida és el millor regal que em fan.
Ai, que largos, no? Claro! Has gravat bé? Sí, tot bé, tot bé. Tot correcte.